Dissabte al matí les dones van omplir els voltants del Mercat de la Independència en una concentració organitzada pel Comitè de Vaga Feminista de Terrassa. El motiu de la convocatòria ha estat el de visibilitzar el Dia contra les Violències Masclistes i per sumar-se a la lluita per fer front a situacions d'aquest tipus. Per altra banda, la manifestació feminista també ha pretès solidaritzar-se amb el col·lectiu feminista xilè Les Tesis, per tal de denunciar la situació de repressió i violació de drets a Xile. Una reivindicació que ha estat acompanyada per una coreografia i una cançó que han protagonitzat totes les assistents. I bueno, va haver una demanda, perquè aquí a Terrassa el que ens agrada fer més visibilitzar, de fet fem molts actes i fem moltes accions, i llavors hi havia aquesta necessitat també de visibilitzar doncs, tota la realitat que estan patint les companyes xilenes i que també patim aquí, no? I llavors haver-hi aquestes ganes i bueno, hi vam dir, va, fem-ho, sí, podem. Una crida que s'ha fet amb dues setmanes d'antelació i que ha comptat amb moltes noies que manifesten la presència d'un escenari desolador i emergent de violència masclista. Des de la coordinadora de la vaga feminista s'insta a les dones que se sumin a les properes manifestacions que s'organitzen setmanalment per aturar el que titllen d'estat d'emergència feminista.